bona tarda. Estem aquí amb el Raül, la Lúcia i la Blanca per fer l'entrevista del seu show a Benedicta Televisió. Què és Benedicta Televisió? Explica una mica què és el vostre show. Pues el nostre show és una mica una crítica al món de la televisió. És un càsting de presentadores en el qual sotmetem a les candidates a diferents proves per veure quina és la idònia. I tracta una mica això de fer broma absurda de tots els programes que hem vist normalment a la televisió des de que eren petits fins ara, del tipus de proves que se'ls fa a les presentadores, dels estereotips que se'ls marquen. Nosaltres som una generació que ha viscut amb televisió, encara no, vull dir, hem vist programes de petits, veiem la tele i ara segurament també programes, però cada cop menys. Llavors és com que el càsting de televisió va ja també cap a una plataforma online, saps? Llavors és també com la integració del món nou una mica, no? De potser cap on van els tiros ara. He vist també que el vostre espectacle, veu estar a Madrid també, heu guanyat un premi, em sembla, no? Vam ser finalistes al Estrena't, no? Aquí a Barcelona, un festival d'arts escèniques, i ens van seleccionar, vam ser finalistes, vam quedar segons. Originàriament aquest espectacle és un spin-off. Raül va decidir escriure el guió d'una sèrie on els protagonistes eren personatges que tenien característiques nostres. I vam engegar el projecte i vam decidir fundar la companyia Toma Patí. També intentem donar cabuda al màxim d'artistes possibles. Volia afegir alguna cosa. Que vingueu a la Sala Barts a veure'ns tots els dijous a les 8:30, que hem prorrogat a l'octubre. Us animem a venir a passar molt bona estona i a conèixer-nos. Ho farem, ara veurem l'espectacle i molta merda. Moltes gràcies. Que vagi molt bé a totes.